Bé, continuem amb la sessió d'accessibilitat. Ara parlarem del reconeixement de veu. Nosaltres com a Federació de CAPS vam iniciar un projecte responent a un doble objectiu. Per una banda, la millora de l'accessibilitat de les persones sordes, que és l'objectiu primordial de CAPS, i per l'altra, el foment de la tecnologia. Llavors vam pensar en un projecte ambiciós per conèixer diferents sistemes de reconeixement de veu i en els àmbits on es podia aplicar. Gràcies a l'Ajuntament de Barcelona, a la Diputació de Barcelona, a l'ICAS i a la Fundació 11 per donar-nos suport en aquest projecte i que us continuarem necessitant. Després d'un any de treball conjunt amb diversos agents, tant persones sordes com empreses com escola, seguim pensant que és un camp per seguir desenvolupant i pel qual necessitem la col·laboració de les persones sordes. De moment tenim 30 persones interessades. I ara donem pas a la Fanny, que també és vicepresidenta de la Federació de CAPS, que ens explicarà la seva experiència. Bon dia a tothom. Soc la Fanny Llorenç, soc vicepresidenta, però soc sobretot una persona sorda. Tinc molt clar que cal viure intensament el present i mirar al futur amb il·lusió i confiança. Però em permeto retrocedir 20 anys enrere, quan les persones sordes no teníem cap ajuda. Quan moltes logòpedes acostumades a la llengua de signes desconfiaven de les nostres intencions. Intencions d'un grup de mares, pares i persones sordes que van voler sortir del foscor de la sordesa. Recordo com els professors de qualsevol àmbit donaven l'esquena a l'alumnat escrivint a la pissarra i continuen parlant. Recordo les primeres conferències a les que vam assistir la Montserrat García i jo. Demanaven seient a primera fila i centrat per poder llegir els llavis dels ponents. Uns segons abans de començar la taula ens acostaven i els deien: sisplau, miren, soc sorda, llegeixo els llavis. I es deien d'acord i s'oblidaven. No entenien de què parlàvem. Així a cada moment dèiem: sisplau, tregui l'ampolla del davant. Sisplau, no mossegui el boli. Sisplau, tregui les mans de la cara. Sisplau, no es mengi el micròfon. Aquests horribles micròfons de volar que les persones en la seva majoria no els saben fer servir. Continuen menjant-se'ls, ignorant que inclosos els oients escoltem més bé si el micro és sota els llavis. És hora que els canvin a tot arreu, per comoditat de tots. Com deia la Montse i jo, van ser molt pesades i es van donar a conèixer amb les necessitats del nostre col·lectiu contínuament. Eren unes dones molt incòmodes allà on anàvem. Calien altres solucions. Al 2002, a CAPS va guanyar les eleccions a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Parlar sense veu a una de les primeres reunions del Consell Rector va ser una demostració molt clara de com ens sentim les persones sordes. Els assistents van creure que en un primer moment que els micros no funcionaven i a mi em van fer riure. Els hi vaig explicar el què. A partir d'aquí vaig tenir suport amb professionals que escrivien el que es deia a una pantalla al meu costat. També en aquesta ocasió un dels regidors es va acostar i va dir: què és això? I jo, que jo soc sorda, que no puc entendre el que dieu, són 25 persones. Va respondre: no ho havia vist mai. Vam aconseguir participar al Festival del Grec, demanant les primeres files i el text de l'obra, que ens era entregat a l'entrada. Així s'assabentaven de l'obra llegint a les fosques amb una petita llanterna, amb un ull cap a les tests i un altre ull cap a l'escenari. Molt complicat. Vam participar a la universitat a les trobades per la recerca i atenció a les persones sordes. Vam arribar al Fòrum de les Cultures i vam ser referents de com havia de ser. I tots els actes van ser accessibles. A partir d'aquí el subtitulat es va anar estenent. No podíem deixar perdre tot el que havíem aconseguit. Es va instal·lar en ella magnífica al grec. Però no totes les persones sordes podem escoltar. El subtitulat és el que serveix per tothom.
Fa un temps que també s'ho titula El Goya Codorniu. Continuen sense poder escollir quina obra volem veure. Es va instal·lar l'anella magnètica al Lliure i de mica en mica més de 50 espais a Barcelona. Junt a l'IMD vam anar avançant encara més. Al Lliure van començar a subtitular i van entendre perfectament que el text i la representació havia d'estar al mateix punt de mira. A nivell privat, i omplint 4 punts de queixa, es va instal·lar l'anella magnètica als diferents espais de Caixa Fòrum, en una excel·lent qualitat. El Prego de la Mercè, acabo d'escoltar que només es va fer al Saló de Cent. Considero que és un retard. S'ha de fer a la plaça. Hi ha molta gent sorda que no té accessibilitat al Saló de Cent. Només estem els més o menys centellers. I a la plaça hi ha moltíssima gent, inclosos els estrangers, estan sempre mirant la pantalla. Suposo que és més fàcil que escoltar en català. Les Havaneres ja fa molts anys i moltes gràcies, almenys per la meva part i d'un grup que són constants en l'assistència, és algo fantàstic. El subtitulat avançava, però es van trobar també enviant un ull cap a la pantalla central on s'acostuma a projectar un PowerPoint i amb l'altre a la pantalla, en un incís molt petit, on sortia el text. Actualment podem mirar els dos ulls en la mateixa direcció. Existeix el servei d'accessibilitat a caps fiables. Van reivindicar l'accessibilitat als transports metropolitans i als ferrocarrils de la Generalitat. També allà hi ha pantalles, hi ha anella magnètica, mitjans per a comunicar-nos en cas de necessitat, ascensors transparents i possibilitat pels treballadors des de la sala de control de veure tot. Vam educar els treballadors en diferents àmbits perquè sabessin com parlar a les persones sordes de totes les edats i les nostres necessitats d'accessibilitat. Recentment, al suport de FIAPA, s'ha instal·lat l'anella magnètica al Gran Teatre del Liceu de Barcelona. He dit abans que no escolto bé en l'anella. Al Liceu, sí. Torno a insistir en que el que més serveix per a totes les persones sordes, o no, és el subtitulat. Només cal veure la quantitat de persones que miren la pantalla a les trobades multitudinàries. El subtitulat i la implicació d'unes professionals que escriuen el que es diu, exactament el que es diu i com ho diu. No volem que s'expliquin el que han dit. En aquest punt, Verbio té la mateixa condició. Fa 4 anys que amb l'anella magnètica i una excel·lent vocalització per part de la conductora podem assistir a un curs de lectura dels organitzats per Departament de Cultura. En tot aquest recorregut cap al futur sempre he estat present a CAPS, amb força i contundència. Sempre m'ha apostat per la recerca de les noves tecnologies. Així ens trobem a les ponències d'aquesta taula. Amb la Yolanda, IMD ha estat gran part d'aquest recorregut. En el Gran Teatre del Liceu ha estat recent el Somni Aconseguit, un gran espai i una perfecta audició. Verbio, en un gran èxit i disposat a continuar la investigació de cara a les persones sordes. Demano que tingueu en compte que no soc tècnica, que només soc usuària, perquè vull comentar alguns punts. He participat a les proves de validació, m'ha agradat i em sembla fabulós, però opino que és lent, molt lent. Les frases surten a cops, això és desagradable per la persona sorda que està llegint, talla el fil del pensament. Crec que la tablet pot ser ideal per a una aula d'estudi, per diferents reunions, però unes jornades com aquestes, per exemple, seria possible prescindir del mòbil o la tablet i que el text aparegués a la pantalla central, un tipus de pantalla especial. A la seva web diu que el sistema no està basat en el to de veu ni en la prosòdia, però he escoltat la veu en audiodescripció per invidents i hi ha la possibilitat que l'usuari esculli entre totes les veus. Aquesta opció em va agradar i vaig provar a escoltar-les. Vaig entendre perfectament a Amaya, als altres no. Com que estem parlant de persones sordes, pot ser que hi ha una diferència entre el que s'està fent pels oients. No entendre a Carlos o Laura em va pensar que és necessari seleccionar una veu lectora en uns matisos determinats. Aniria més ràpid si fos així. Tinc total confiança en que s'avançarà en aquest sentit.
i que s'aconseguiran les millores destinades a les persones sordes. Com a usuaris col·laborarem en tot el que calgui. A la universitat han subtitulat a finestra d'intèrpret, a imatges sobre el temps, amb l'anella magnètica, amb la possibilitat de fer accessible qualsevol espai ràpidament. Veritablement fantàstic. A CAPS, ja ho sabeu, ha estat present en tot aquest camí de reivindicació, molt breument exposat, i continuarem sense aturar-nos. Convido als ponents a que expliquin els seus avenços, que segueixin treballant per a la millora de l'accessibilitat a la comunicació de les persones sordes. Moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Fanny. Ara donem pas al Daniel Juan, que és enginyer de telecomunicacions i treballa a Verbio des de l'any 2006. Bon dia a tothom. Moltes gràcies primer també a la Federació ACAPS per convidar-me en aquestes jornades. En aquesta presentació veurem una miqueta el que són les tecnologies de la parla i on s'apliquen, sempre parlant o tinguent en ment el món de l'accessibilitat. El que veurem bàsicament en aquesta presentació seran aquests punts. Veurem una miqueta de descripció del que són les tecnologies de la parla, els àmbits d'aplicació on s'apliquen actualment en el món de l'accessibilitat, i després també veurem els estudis que s'estan fent dintre dels àmbits on treballa la Federació ACAPS. Com ha dit la Fanny, sí que és veritat que ara estem en un estadi molt preliminar de veure on podem actuar i com es pot actuar, perquè a vegades no és senzill aplicar aquestes tecnologies de forma immediata a cadascun d'aquests àmbits, i sí que és cert que tenim prototipus molt rudimentaris a vegades, molts cops, que fan que la sensació que doni és que sigui que és lent o que hi hagin petits errors o errors a la transcripció, però això hem de tenir en compte que són prototipus moltes vegades i són maquetes simplement per veure on podríem actuar i com es podria o si és viable l'aplicació d'aquestes tecnologies en els diferents àmbits. I després, a nivell de demostració, bé, simplement, si podem, veurem un vídeo d'una demostració de com es realitza una transcripció amb una aplicació real. A nivell de tecnologies de la parla, n'hi ha diverses, però si parlem on centrem en el món de l'accessibilitat, parlaríem de dos grans grups, o dos grans tecnologies. La síntesi de veu, que seria passar de text a veu, això, la seva aplicació més immediata és sistemes d'informació al transport públic, per exemple, que mitjançant veu et va dient les següents parades o informació sobre l'estat del servei. Després el reconeixement de veu, que seria la inversa. Tenim un àudio, una locució, i la volem passar a text. En aquest cas seria per fer la transcripció. N'hi ha d'altres tecnologies, hi ha tecnologies que es diuen speech analytics, que són d'anàlisi de veu, d'emocions, per exemple, de verificació de locutor, però amb les que més es treballa a nivell d'accessibilitat, en entorns d'accessibilitat, són la síntesi i el reconeixement de veu. Bé, aquí aquest esquema és simplement una miqueta d'això, d'esquema de com funciona aquesta tecnologia, la de reconeixement de veu, que és la que ens ocuparà en aquesta presentació. I això simplement és per indicar que bé, aquesta tecnologia té com dos grans potes on podem actuar per afinar-la per una aplicació concreta. I aquesta gran pota seria una part que seria informació lingüística, informació de vocabulari, informació de relacions entre paraules, i una altra seria informació acústica, el que és capaç d'entendre acústicament el motor. Acústicament no és el mateix un motor en català, per exemple, que un motor en castellà. Un motor en català ha d'aprendre una acústica, una fonètica catalana, i un motor en castellà
s'ha d'especialitzar en una acústica castellana de l'idioma, que és pròpia de l'idioma. Aleshores, les claus que hi ha perquè un sistema de reconeixement de la parla funcioni correctament són diverses. L'àudio és un entorn en el que hi ha molta variabilitat i a vegades és complicat fer front a aquesta variabilitat. No és el mateix si parlem amb un micròfon com el que estic parlant jo ara mateix, que és un micròfon proper, un micròfon on en principi no hi ha sorolls, que si poséssim un micròfon allà al mig de la taula i captés o fos més tendent a captar sorolls externs. Aleshores això és una complicació més pel sistema. Doncs aquí hi ha que treballar per intentar que en aquest cas que l'àudio, que la veu que volem transcriure arribi el més nítid possible al sistema de reconeixement de veu. Perquè si no, com deia la Fanny, tindrem errors que ens faran que el discurs potser no es pugui entendre. Aleshores, després una altra pota, l'altra pota que hem dit és la de la informació de vocabulari i de llenguatge i de relació entre diferents paraules. Això també és molt important perquè en aquest cas ens podem especialitzar en un tipus d'entorn. Per exemple, si estem intentant subtitular classes d'història, nosaltres podem fer un llenguatge, un vocabulari especialitzat en història. Aleshores, en principi, aquesta especialització de vocabulari ens donaria unes taxes d'encert, que es diu, que són les paraules correctes que treu el sistema, ens donaria unes taxes d'encert molt millors que si no utilitzem un model de llenguatge diguem-ne genèric, que és capaç d'enfrontar-se a qualsevol tasca, ja es fos una tasca de transcripció en un entorn de política, en un entorn d'esports o en altres tipus d'entorns. Simplement la idea d'aquí és que ens podem adaptar, i és més, i ens hem d'adaptar al màxim possible al tipus de tasca a la que enfrontem el sistema de reconeixement de veu. Quan més ens adaptem, millor funcionarà. Exemples on els estem aplicant actualment, tant la part de síntesi de veu que hem dit com la part de reconeixement de veu. S'apliquen subtitulació de programes en directe, sobretot en televisió. Una altra aplicació seria l'alineament de guions. Aquest no és una subtitulació com a tal, no és una transcripció com a tal, sinó que ja tenim un guió prefet d'entrada, ja pugui ser d'una sèrie de televisió, per exemple, i tenim un àudio, i el que hem de fer és anar col·locant aquests subtítols correctament en el temps dintre de l'àudio. Això sembla pot ser algú molt obvi o potser no pot representar o no es pot veure com un problema, però realment sí que hi ha una necessitat d'aquesta tecnologia, ja que moltes vegades una sèrie que arriba a una televisió no té aquesta informació ja donada, aquesta relació entre posició d'un subtítol i l'àudio o vídeo de la sèrie no hi és. Es necessita una tecnologia mitjançant la qual es pugui fer aquesta distribució de forma correcta. Audiodescripcions, com ha dit la Fanny també, quan parlem de tecnologies de conversió de text a veu. També això, a veure, sí que és veritat que hi ha diferents locutors, en el cas de Verbio, per exemple, té diferents locutors i sí que és cert que n'hi pot haver alguns que s'adaptin millor a una locució, diguéssim, més intel·ligible que no d'altres. Igualment, això sempre són temes que es poden configurar. El locutor el podem configurar perquè parli d'una manera més pausada, d'una manera més entenible moltes vegades. Però ja, més que un tema de tecnologia en si, de tecnologia pura, és un tema de configuració d'aquesta tecnologia. Moltes vegades nosaltres també donem aquesta tecnologia a una televisió, per exemple, i és la televisió la que acaba una miqueta tonejant aquesta tecnologia i molts cops, pot ser que sí que és cert que tingui que haver un procés com de consultoria de veure o de col·laboració amb les persones a qui va dirigides aquestes audiodescripcions per veure com realment es pot millorar aquesta intel·ligibilitat del sistema de text-to-speech, en aquest cas, el sistema de text a veu. Una altra aplicació seria el transport, per exemple, el que dèiem abans, de dir les parades, de dir incidències que hi pugui haver el transport.
lectura de pàgines web també, audiollibres també s'utilitzen, amb interfícies home-màquina, ara amb els mòbils, tauletes i això veiem que una nova manera d'interactuar amb elles, que abans no hi era, és la veu. Nosaltres ara podem utilitzar el reconeixement de veu per donar-li instruccions en aquests dispositius i alhora ells poden utilitzar la síntesi de veu per retornar-nos el resultat de l'acció que hem fet. Una altra aplicació que seria, per exemple, les televotacions. Per gent que tingui una mobilitat reduïda i tal, poder fer, en aquest cas, sí que s'aplicaria una tecnologia de verificació de locutor. Aquesta tecnologia l'únic que fa és que diu que si jo li dic hola, soc el Dani, doncs aquesta tecnologia, mitjançant l'anàlisi de la meva veu, em dirà si ho ets o no ho ets. És com un sistema d'autenticació o de verificació en aquest cas. I això en un entorn com de televotacions, per exemple, seria un escenari on s'aplicaria aquesta tecnologia. Els àmbits on s'està estudiant actuar dintre dels àmbits on treballa també la Federació ACAPS, serien els àmbits laboral, l'educatiu, l'associatiu i el cultural. En les següents transparències, en les següents fitxes, veurem exemples de com poder integrar la tecnologia de reconeixement de veu en cadascun d'aquests àmbits. Com dèiem, això estem en un estadi molt preliminar, per dir-ho d'alguna forma, i s'està estudiant en quins àmbits és més immediat la seva aplicació i de quina manera es pot implantar per tal que doni el millor resultat possible. En àmbit laboral, per exemple, estaríem parlant, una aplicació que ha sortit és la de seguiment de reunions de treball. Tenim una persona, diguéssim en remot, que ens està fent una exposició i la seva veu arriba, això podria ser una altra oficina de l'empresa o aquesta persona aquí podria figurar el client. En definitiva, seria que nosaltres estem seguint una persona, un discurs d'una persona, i a la persona amb dificultats auditives donar-li una transcripció del que s'està dient. Aleshores, aquí s'està intentant veure o estudiar com es pot introduir el sistema de reconeixement de veu per tal que la veu de la persona que està exposant en aquell moment es pugui ser transcrita de forma automàtica i amb les millors garanties. Perquè aquí, per exemple, hi ha problemes del que dèiem abans, de la qualitat del so. Aquí, depenent de la connexió que hi hagi a internet o del software que s'utilitzi per fer aquesta reunió de seguiment de treball, ho pot posar més complicat o més senzill el sistema de reconeixement per tal que funcioni correctament. Aleshores, en l'àmbit educatiu, també ens hi hem referit abans, seria la subtitulació de classes en temps real. Seria intentar agafar l'àudio del professor, el discurs del professor en format àudio, passar-lo pel sistema de reconeixement de veu i aleshores que arribés a l'alumne. Aquí s'ha posat una tauleta, però tampoc s'ha d'agafar això com que sigui la cosa amb què s'està pensant com a destí final de la transcripció. Podria ser una pantalla que estés al costat de la pissarra. Això és simplement, com hem dit, és a nivell molt de prototipus i molt de mirar a veure com podem encaixar aquestes tecnologies que són molt útils en àmbits d'accessibilitat, com les podem encaixar i com les podem afinar per tal que vagin el millor possible. Un cop tinguem una transcripció ben acurada, posar-ho a una pantalla d'una tauleta o posar-ho a una pantalla d'un televisor, això ja són, diguéssim, coses menors. Això seria el mínim que ens preocupa o que ens hauria de preocupar ara mateix. L'important és que realment el sistema ens doni unes taxes de transcripció de bona qualitat. Això és el que ens ha de preocupar i el que ens preocupa ara mateix. Un altre àmbit d'aplicació serien seguiment de conferències, trobades o reunions, com estem fent ara mateix. Ara mateix
podríem tenir un sistema de transcripció de veu que ens anés transcrivint tot el que anem dient. Això, a veure, són àmbits molt ambiciosos d'aplicació, perquè fer això sense que hi hagi cap error és molt difícil. Per això normalment, moltes vegades, igual que ara mateix tenim la figura de la persona que està transcrivint aquesta sessió, aquesta persona moltes vegades aquesta eina es podria veure com una eina de suport en aquesta persona, que ella pogués, en comptes d'estar picant amb el teclat, pogués fer una funció del que se'n diu de re-speaker, que seria que ella té uns cascos, va sentint el que les persones de la conferència o de la reunió van dient, ella ho va repetint i la seva veu passa pel sistema de reconeixement de veu i surt transcrit allà on hagi de sortir transcrita. Si és una pantalla, si és una tauleta, doncs una tauleta. Però seria com una eina de suport, en aquest cas, a la persona que està fent aquesta transcripció. Perquè per ells és molt cansat, també és molt estar contínuament picant, depèn de com parli també la persona, els és molt complicat fer aquesta feina. I això seria una eina de suport que els ajudaria potser a poder transcriure molta més informació, poder donar més informació i no haver moltes vegades de resumir moltes coses, perquè no es pot, és impossible. Moltes vegades anar a la mateixa velocitat d'escriptura que de la parla és molt, molt complicat. L'últim àmbit ja també que volia comentar és el tema de l'àmbit cultural. En aquest cas, una altra aplicació seria això, hem vist temes de museus, per exemple, doncs poder oferir una informació que et pogués donar un guia, poder-te-la transcriure en temps real en el teu dispositiu o allà on calgués enviar aquesta informació transcrita. Aleshores, ara aquí us volia ensenyar un vídeo. El que passa... Es poden instal·lar coses aquí, Domingo? Doncs aquí en aquesta demostració simplement és veure un vídeo, és una captura de pantalla d'una aplicació real que s'utilitza en entorn real de transcripció. En aquest cas aquesta aplicació s'utilitza per transcripció de notícies. És molt semblant, l'aplicació a la que pogués utilitzar una televisió per realitzar una transcripció en temps real d'un programa en directe. Hola. Simplement això, veureu que aquí simplement va sortint el text que se li va dient a l'aplicació. Com hem dit abans, hi ha petits errors. La tecnologia que estem fent servir per a aquesta demostració té 2 anys ja, això en tecnologia és bastant. S'està treballant amb nous motors de reconeixement que durant aquest any ja sortiran i donaran unes taxes d'encert més fiables que no les que tenim ara. Però aquesta aplicació, comptant la transcripció més una petita estona un petit intervenció manual de correcció de les paraules que poguessin estar malament, això és el que avui en dia es pot fer servir a un entorn com una televisió per subtitulació en directe.
Hola, bon dia. Això és una demostració de funcionament del reconeixement de veu i aquesta prova la farem llegint una notícia del portal de notícies 324. Oci i cultura. Descobreixen un tresor viking amb un centenar de peces d'or i plata a Escòcia. Troben a Escòcia un tresor viking de més d'un miler d'anys d'antiguitat. Són un centenar de peces d'or i plata que han descobert en un camp del comtat de Dumfries, al sud-oest del país. La troballa l'ha fet un home de negocis ja retirat, utilitzant detectors de metalls. Stuart Campbell, de la Unitat de Tresors del Museu Nacional d'Escòcia, ha explicat la importància del descobriment en declaracions a la BBC. No s'havia trobat mai res igual abans a Escòcia, sobretot perquè els materials procedeixen de diferents països. Hi ha material d'Irlanda, d'Escandinàvia o d'Europa central. La majoria són dels segles IX i X. Entre les peces hi ha, per exemple, una creu cristiana de plata. Té motius decoratius esmaltats, un fet que els experts consideren molt poc usual. També s'hi ha trobat una olla de plata carolíngia, procedent de l'oest d'Europa, amb la tapa encara posada, a més de braçalets i agulles de pit. En aquest cas, doncs bé, veieu que no hi ha puntuacions ni res, perquè jo tampoc ho he posat, tampoc soc la persona que em dedico a fer aquesta acció de re-speaking. Però ja veieu la idea, no? La idea és tenir un discurs, tenir l'àudio el més clar possible, amb la màxima qualitat, això seria un àudio de bona qualitat, i aquest àudio poder-lo transcriure de forma automàtica. I aquí els errors que puguin haver sortit amb el text, doncs jo mentre vaig parlant els podria haver anat corregint manualment, però perquè veieu una miqueta com funciona el sistema doncs no s'ha fet. Però sí que la figura de correcció podria estar present també. Doncs per la meva part, res més. Moltes gràcies, Daniel. Ara donem pas al senyor Manel Ebri, que és administrador del Servei d'Infoaccessibilitat de la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, bon dia. En previsió uniqueta del que li ha passat a la companya d'abans, ja poso el pendrive per si un cas em passa el mateix. Bé, primer de tot voldria donar les gràcies a CAPS per aquesta invitació a que us puguem explicar una miqueta una experiència nostra de fa ja com 4 anys. Per tant, moltes gràcies i gràcies a totes les persones que escolteu. Jo bàsicament us vinc a parlar de 2 projectes que jo vaig rebre l'encàrrec de la gerència de la universitat. Un és el d'accessibilitat dels actes en directe. Tot això neix una mica d'un pla d'igualtat que va aprovar l'Autònoma, si no recordo malament, el 2009, que es deia, bé, això que hem mencionat abans, la igualtat d'oportunitat a totes les persones, independentment de les seves capacitats, siguin físiques o sensorials. Tradicionalment a la universitat sempre havíem fet el recolzament a les persones amb diversitat funcional a les aules. Però donat que l'Autònoma és una universitat de campus, que estem en un espai, diguem, fora de Cerdanyola, i donat que tenim una sèrie de serveis, com pot ser un cinema, un teatre, i diguem una vila universitària, etc., i fem molta vida de campus, i dintre del que seria una filosofia d'universitat integradora es va voler fer un pas més. I aquest pas, evidentment que cada un dels responsables van treballar en accessibilitat física per la part dels apartaments, evidentment el suport a les persones a l'aula, això està evidentment assegurat, i
un dels temes que quedava més pendent era el tema de la infoaccessibilitat als actes públics. No cal dir que el tema de barreres arquitectòniques ja feia molts i molts anys que es treballava gràcies a ONCE i a Inserso, etc. Però també s'ha mencionat que hi ha un moment que diuen, escolta, hem de fer ja un pas, ja no podem estar parlant sempre de rampes, hem de començar a parlar d'accés a la informació. I bé, ja teníem més o menys el tema de l'accés a la informació diguem a l'aula, ens faltava el que és la vida de campus. I un d'ells era els aspectes dels actes públics. I bé, vaig rebre l'encàrrec de la gerència i es van començar a desenvolupar aquest projecte cap al 2010. Abans d'entrar en el tema del reconeixement, deixeu-me que us parli una miqueta de quina filosofia vàrem emprar pels actes, diguem, per garantir l'accessibilitat als actes públics. I això no hi ha millor manera, que tu pots tenir molta teoria, però la millor manera és preguntar als alumnes. I vàrem fer unes proves sobre un vídeo, subtitulat, etc. I llavors ens van venir alumnes sords i alumnes cecs. I gràcies a una reflexió que em va fer un noi sord, allò va ser diguem que el cello del que en diem l'accessibilitat UAB. El noi sord em va dir, mira, jo puc llegir els llavis o no, jo puc entendre el llenguatge de signe o no, la lectura sí, evidentment, el subtítol, però puc portar implant o no. Per tant, si vosaltres feu una cosa que surti amb les 4 tecnologies que hi ha per les persones sordes al mateix moment, més la 5ª per les persones cegues, diu, no puc tenir, no potser com vosaltres, les persones oientes i tal, però m'acostaria molt perquè jo podria anar utilitzant una tecnologia o l'altra, etc. I allò va ser, allò ens va marcar el que teníem que fer. No he portat cap fotografia, però des de fa ja uns anys, des de fa 3 o 4 anys, en alguns actes, no dic tots els actes perquè estaria faltant a la veritat, però potser el més emblemàtic de tots, que és la lliçó inaugural, allà al rectorat, doncs d'alguna manera es veuen les pantalles, diguem, del PowerPoint i companyia, i al mig hi ha una pantalla que nosaltres en diem d'accessibilitat. I aquella pantalla està partida. Aquella pantalla tens, per una banda, tens el ponent, per el que és el llenguatge labial, tens la subtitulació, tens un tros de pantalla pel llenguatge de signes i, evidentment, el bucle magnètic, ha de ser, hi ha unes cadires que estan marcades i allà seuen. I després, evidentment, hi ha l'audiodescripció per a les persones que són cegues. Bé, i aquesta ha estat la nostra filosofia i aquesta filosofia és la que anem portant. Abans he escoltat a la Fanny que m'ha fet una reflexió que em fa pensar com nosaltres traiem els subtítols, que els subtítols van sortint, pum, pum, pum. I ara ella em comentava, potser no és la millor manera. Bé, això ho parlarem perquè, si cal, ho esmenarem. Pel que fa al tema del reconeixement de parla, nosaltres des d'un principi vàrem apostar pel respeaking. Bàsicament vàrem comprar el Dragon, però com tots sabeu el Dragon en castellà bé, en anglès molt bé, però tots els actes, malgrat que hi hagi un ponent en anglès o hi hagi la classe sigui en castellà, sempre se'n comença en català, perquè sempre es dona la benvinguda, autoritats. I aquest va ser al principi, hosti, clar, què vàrem fer al principi? Doncs teclejat, no? Però el teclejat, clar, o tens una persona molt, molt, molt ràpida,
o si no constantment estàs veient que tot continua avant i enrere. I això no ens acaba d'agradar. Paral·lelament, al Departament d'Enginyeria Informàtica estaven desenvolupant un reconeixedor de parla en català. Bé, ja només el segon any ja el vàrem incorporar aquest reconeixedor de parla. Per tant, ja fèiem respeaking 100%, tant en castellà, en anglès o bé en català. Com deia abans el company de Verbio, diguem que la fiabilitat d'aquests reconeixedors es basa bàsicament, són axiomes estadístics basats en una quantitat de fonemes que té el sistema incorporat. Per tant, hi ha paraules i per exemple, el nostre es va informar, tot aquest sistema es va informar bàsicament de les bases de dades del Parlament de Catalunya. Què ens vàrem trobar? Que el lèxic universitari a vegades surten moltes paraules que en el Parlament de Catalunya no hi són. Per tant, vam haver de crear la necessitat d'anar constantment alimentant aquest sistema, alimentant per anar guanyant fiabilitat. Això va ser el segon any. No contents amb aquesta fiabilitat, el que vàrem fer és incorporar un editor. Això que deia ell, que al moment la persona que està fent el respeaking doncs veu el que està, i en aquell moment pot, abans de llançar-ho, doncs ell pot editar i ho llença. I quan dic ho llença, vol dir que ho llença en sala i ho llença per streaming a internet. Perquè una de les coses que ens vàrem també obligar, a part d'emplear les 5 tecnologies de cop, era que tenien que assegurar l'accessibilitat tant a l'auditori com a les retransmissions per streaming. I aquesta va ser una miqueta els nostres inicis amb tot el que és el tema dels actes en directe. Després, continuant amb aquesta necessitat que tenim nosaltres de que tots els serveis que té l'Autònoma, a part de l'aula, a part dels actes públics, era la vida normal que té l'estudiant allà a l'Autònoma. I clar, una de les coses que tenim nosaltres és cinema, teatre, dansa, etc. Llavors varen crear un programa que es deia Art Accessible. I el primer repte que ens varen crear va ser, hem de fer pel cinema, comencem, primer any, un cicle de cinema accessible. 5 pel·lícules de Woody Allen dintre de la programació anual. Vaig demanar als que portaven la gestió de cultura si em deixaven fer aquest cicle. Evidentment em van dir que sí. A l'hora de... Tu quan estàs en una sala, per exemple aquest auditori que està perfecte, tu pots tenir una tecnologia des d'allà a la cabina i pots fer tot això que estem fent i tal, no? Però si tu te'n vas a un cinema, aquest cinema no té aquesta infraestructura. I llavors ens van dir, clar, i a més tu no pots interaccionar perquè la gent està escoltant, no pots interaccionar, per exemple, amb una audiodescripció. Sí que pots fer-ho, evidentment, pots posar-lo amb uns infrarrojos o amb unes cadires, posar el pinganillo, no? És que no sortia pinganillo, no sortia la paraula correcta. I vàrem pensar, escolta, per què no creem un sistema d'enviar el que són subtítols i audiodescripció o audiosubtítols directament a un mòbil. Per tant, en lloc de pantalla grossa que tens els subtítols, o no, depèn de la pel·lícula, si va amb subtítols o no, etc.,
per què no enviem la informació a un mòbil? I així es va fer, i ara us presento, en tot cas, el primer vídeo, que dura 2 minuts, els dos parlen del mateix, aviam si se m'executa. Ah, sí, perfecte, molt que bé. I vàrem crear això. S'executa? Sí. Però no ho sento. Tu saps per què no se sent? El sistema OAS utilitza una infraestructura de xarxa inalàmbrica per a enviar els continguts als dispositius mòbils Android dels usuaris que arrencar. Infoaccessibilitat UAB, eliminant les barreres de la informació. El projecte d'infoaccessibilitat als auditoris de la UAB es comença a implementar d'acord amb l'execució del Pla Estratègic de la UAB pel que fa a la igualtat d'oportunitats per a les persones amb discapacitat funcional. L'objectiu d'aquest projecte és que els auditoris de la universitat disposin de la tecnologia necessària per a assegurar que qualsevol persona, independentment de les seves capacitats sensorials, pugui seguir els actes que s'organitzen a la UAB. L'OAS és un sistema que proporciona continguts accessibles addicionals a teatres i cinemes. El sistema OAS utilitza una infraestructura de xarxa inalàmbrica per a enviar els continguts als dispositius mòbils Android dels usuaris que sol·licitin continguts infoaccessibles com ara subtítols, audiodescripcions i audiosubtítols. Per a fer-lo servir, us heu de descarregar i instal·lar l'aplicació client al telèfon mòbil. L'aplicació està disponible a la Play Store d'Android. Cerqueu UAB Access for All i seguiu les instruccions d'instal·lació. Abans de poder utilitzar el servei, cal que activeu el Wi-Fi del mòbil i el connecteu a la xarxa local Art Accessible. Un cop connectat a la xarxa, ja podeu iniciar l'aplicació. Connecteu els auriculars i premeu la icona OAS. El menú de l'aplicació permet seleccionar diversos continguts. Idioma, audiosubtítols i audiodescripcions. Tingueu en compte que els subtítols estan activats per defecte. Escolliu els paràmetres desitjats i premeu començar la sessió. A partir d'aquest moment, rebreu els continguts escollits al vostre dispositiu mòbil. En cas d'escollir els subtítols, gireu el dispositiu per a tenir-ne una millor visibilitat. Aquest seria el teòric i aquest seria... El projecte d'infoaccessibilitat als auditoris de la UAB es comença a implementar d'acord amb l'execució del Pla Estratègic de la UAB. És l'utilització pràctica que vàrem fer en el teatre. O sigui, aquí a l'usuari, en mode de préstec, se li deixava un Android, un mòbil en tecnologia Android, i a part havia aquí aquest vídeo que hem vist abans, es veia, la persona seguia les instruccions.
Això ja és a dintre del teatre. Aquesta és una obra que vàrem voler fer accessible i, com us deia abans, sortíem amb totes les diguem, tecnologies. D'això tenim llenguatge de signes. Vàrem posar igualment, a part del sistema d'enviar a mòbils, vàrem posar igualment una pantalla a dalt. No se sent molt bé, però se sent una veu que és bàsicament l'audiodescripció que està arribant. Això és el sistema de tot el text estava posat, diguem, pregravat. Llavors una persona el anava llançant. Aquí ja, diguem que havia, això és el que nosaltres en diem un semidirecte. Abans estàvem parlant de tecnologies i aplicacions en directe, que fèiem això. Això seria un semidirecte, perquè el teatre, malgrat que tinguis el text, mentre que t'hagin escrit tot, els actors improvisen i els actors no segueixen, encara que diguis en començo un moment zero i acabaré no sé quina hora, encara que tot això ho facis per timecode, els actors no van igual. Ja inclús amb les pel·lícules a vegades hi ha un petit decalatge, quasi mai, no? Però en teatre això es dona molt. Per tant, hi ha una certa intervenció humana que va escoltant l'obra i va veient quin és el subtítol que en aquell moment s'està llançant. Però bàsicament la tecnologia és això, ho faig des d'aquest sistema, que és l'UAS, és Universal Accessibility System, i per un mòdem intern jo envio a dintre de la sala i aquella persona que es baixa del Play Store, tot això, pot rebre. Aquesta seria una miqueta la filosofia i ens va servir una miqueta per treballar també, ja no tant el directe, sinó en coses que estaven ja prèviament enllaunades. Vist això, que en les aules, un minut, què estem fent ara en les aules nosaltres pels nois i noies que són estudiants i estudiantes que són sords? Bàsicament estem treballant en radiofreqüències perquè tinguin connexió directa amb el professor. Hi ha suport de voluntaris, hi ha nois que són voluntaris que tenen uns crèdits per col·laboració, diguem, solidària, i prenen nota i fan els apunts per ells. Evidentment també tenim nois amb una sordesa, diguem, molt severa i tenim intèrprets de llenguatge de signes que van amb ells. Però ara que estem a punt de començar, i abans ho parlàvem amb la Núria, justament l'altre dia parlàvem amb el que és l'enginyer, l'enginyer informàtic, i em deia una classe és un acto en directo. Així de tajante i claro, i és veritat. Per tant, aquest sistema que fem de reconeixement de veu en català, amb editor, si convé, el portarem a les aules. I ara parlava abans amb la Núria per veure si dintre necessitem els professors que vulguin començar, que tinguin un cas real, a educar el sistema, a parlar, i a partir d'aquí això mateix es vagi transmetent quan ell parli, igual que hem vist que això es transmet amb un mòbil, pot ser una tablet, pot ser un ordinador, amb la particularitat de que el sistema li guardarà tots els subtítols. Per tant, això es convertirà en els apunts per aquest xicot, per aquesta noia, que tindrà els apunts fets directament. I després, en tot cas, amb tecnologies aquestes, vull dir, de text a veu, podrà recuperar un altre cop al revés, en aquest cas no seria, això seria pels cecs. Això serà una miqueta el que estem a punt d'engegar i segurament
el tema de radiofreqüències, voluntaris i tal, doncs potser podem fer un pas i deixar-lo anar. I per part meva ja us he explicat aquesta experiència. Moltes gràcies, Manel, per la teva presentació. Obrim un torn de preguntes. Si teniu alguna pregunta escrita que vulgueu adreçar a la taula, doncs ara ho podeu fer. Sí, això és una... La pregunta que ens fan es: ¿está previsto la generalización de reconocimiento de voz con traducción instantánea como herramienta útil para personas sordas y para personas oyentes también? ¿Quién quiere contestar? A veure, en principi, o en castellà millor potser, si l'han fet en castellà o... Pues en principio serían dos tecnologías diferentes, ¿no? El reconocimiento de voz iría por un sitio y la traducción iría por otro, pero sí que es verdad que se pueden complementar perfectamente o utilizar conjuntamente de manera correcta, y de hecho ya hay aplicaciones que sirven para eso, ¿no? Para hacer un reconocimiento, una transcripción en catalán, por ejemplo, y pasarle un traductor para que esa transcripción en catalán nos pase a inglés o a alemán o a otro idioma. Pero sí que es factible aplicar las dos tecnologías conjuntamente. Sí, yo només afegir o añadir que todo lo que sea entornos controlados, o sea, orador, micrófono y digamos, educación del sistema, creo que se está llegando a buenas resoluciones. El reto de futuro está en entornos de que no tengo micro aquí, sino que tengo micro aquí y hablan 2 o 3 personas. Esto es los entornos no controlados. Yo creo que es el gran reto de la tecnología en los próximos años. En entornos controlados creo que hoy en día hay ya buenas soluciones. Es lo que comentábamos durante la presentación, ¿no? Que esta calidad del audio de entrada es crucial hoy en día, es un factor importantísimo para que estos sistemas de reconocimiento de voz funcionen de manera correcta o con una calidad suficiente como para poderla mostrar directamente o como que permita hacer pequeñitas correcciones y ya tengamos un texto bueno para presentar en pantalla, ¿no? Fanny quería hacer alguna pregunta también. Yo quisiera preguntar a la universidad, perdón si no lo he entendido bien, pero me ha parecido que en el caso del teatro hay que mirar con un ojo arriba, con otro al centro y con otro abajo al móvil. Lo único que está en el mismo punto de mira es la lengua de signos. Pobrecitos estudiantes que utilizan el texto. Esto se tiene que mejorar. A veure, yo estoy... Esto es un hándicap que es verdad. Bueno, que mira, pero como te decía antes, volviendo a la filosofía de cuando empezamos, si hay uno que no entiende el lenguaje de signos, necesita subtítulos. ¿Vale? Y entonces, esto mismo, es verdad que las personas tienen sus características, pero esto mismo me pasa a mí cuando voy a ver una película en versión original. Si voy leyendo en inglés, no miro la película.
Si voy al liceo y quiero enterarme de lo que cantan, estoy leyendo lo que cantan y no veo nada. En esto sí que es verdad que tenemos que mejorar y seguramente hay que encontrar la tecnología, ¿no? Por eso te decía que aquel día que hicimos esa obra, aparte de probar el sistema en el Android, también teníamos la pantalla encima del escenario. Estoy de acuerdo, hay que mejorarlo, pero esto es la vida real. Y a mí me pasa constantemente. Cuando voy a ver una película subtitulada, o leo o miro la película. Quizás aún te lo pongo más difícil, ¿no? Porque tú hablabas de 3 ojos, ¿no? Y yo tengo de 2. Pero es verdad, tenemos que mejorarlo. ¿Sí? Perdón, pero tengo fama de ser muy pesada. Cuando vamos al cine a ver una obra subtitulada, todo está en el punto de mira, ¿no? Aunque hay personas que les cuesta seguir la película y leer el subtítulo. Pero es muchísimo más fácil como aquí. El texto está donde estoy yo. Pero una cosa es arriba, abajo, al medio. Sí. No podemos. No, Fanny. Yo por mi experiencia puedo protestar de esto. Los estudiantes están aprendiendo ahora cómo hacerlo. Sí. Por parte de los técnicos esto se tiene que mejorar. Sí, estoy de acuerdo contigo. Si no acabaremos con los ojos torcidos, tendrán que pagar. Pero yo te estoy mirando aquí, que estás a 1,5 metros. Si te miro a ti, no leo. Y si leo, no te miro a ti. Y estás a 1,5 metros. Vull dir que estoy de acuerdo contigo, que hay que mejorarlo. Pero esto es bastante la vida real. Y en el liceo, si tú miras arriba, no miras la obra. Sí, podemos seguir la discusión ahora en la... Podemos... No, solo un momento, Domingo, un poquito para ver también actualmente lo que habría... No sé si habéis oído hablar de las Google Glass, por ejemplo. Es un dispositivo en Android. En vez de ahora, Manel, si enviáis el texto a un móvil con Android, podrías enviar el texto a unas Google Glass que también van con Android y el texto te aparecería en la pantallita de tus gafas, ¿no? Que ya sería una dirección más en la línea de la pantalla, ¿no? O sea que a veces tecnológicamente sí que, bueno, que hay que mirar también más opciones, ¿no? No solo estancarse en un de esto concreto, sino que ir más allá y poder ver aplicaciones de otras tecnologías o aplicar otras tecnologías en el mundo de la accesibilidad que seguro que las hay para solucionar este tipo de problemas. De acuerdo, muchas gracias. Tenemos 2 preguntas más que tenéis los ponentes a vuestra disposición ahora aquí en la pausa para hacerles las preguntas y las discusiones que consideréis conveniente. Si damos paso entonces a la pausa y vamos